De la mateixa manera que el francès parlat al Quebec no és ben bé igual que el francès parlat a Bèlgica, a Suïssa o a França, i que el de París no sona igual que el de Perpinyà, el català tampoc és uniforme a tots els països catalans. Com en moltes llengües, en català existeix un estàndard, la llengua unificada, i variants dialectals amb accents i particularitats lexicals i gramaticals específiques on se parlen. Els dialectes del català se poden agrupar en dos grans blocs: el bloc oriental, amb el català septentrional o rossellonès, el català central, el balear i l'alguerès, i el bloc occidental, amb el català nord-occidental i el valencià.